És hora, ja, de dir la primera paraula. Tinc por. Camino per un bosc cremat, sense arbres. Veig sorgir les rels. Tinc por. Què diu aquest ocell cantant en una branca despullada? Temps perdut. No preguntis, que no et sabria dir l'origen de les coses. Temps perdut. Temps perdut. Temps perdut. Temps perdut. Repetir unes mateixes paraules per majors profunditats és potser despullar-se per trobar el camí de l'altra banda. Gorgs. En arribar a l'indret dels roures i dels cedres, la velloria dels quals fa remuntar-nos als besavis, se m'han tornat molt insignificants totes les coses. Tots els passos fets fora d'aquí, dins sense afanyar-se per caminar. Vers on? Només importa no moure's. Trobar el lloc. En la vida, dos temps, he vist moltes muntanyes. A plena llum, boscos de vets, de faig, com si anés en un vagó de tren mirant per la finestra. Quantes fonts brollaven de les serres i creaven rius. Tot és inaccessible, lluny i prou. Reverbera la neu. No sento fressa de res. A mesura que ens envellim, tornen les coses primeres.